Molt bona tarda a tothom, senyores i senyors, i honorable president Rigol, que ens acompanya, autoritats que ens acompanyen, madame la ministra. Em plau donar-vos la benvinguda a aquesta salutació, agrair-vos que ens hagueu volgut acompanyar a aquesta convocatòria a reflexionar sobre la cultura que ve. Ens agrada fer-ho perquè estem absolutament convençuts que és missió del Departament de Cultura, és visió del Govern de Catalunya afavorir precisament les condicions per al diàleg, per l'intercanvi d'opinions, també per la generació més de preguntes que de respostes. El pas dels anys em va ensenyant que sovint les persones més sòlides tenen més preguntes que no respostes. No? I per tant, que des del Departament de Cultura, just l'endemà de la recessió econòmica, just l'endemà, literalment parlant, de l'aprovació del pressupost del Govern de Catalunya, que us convoquem i que procurem alliberar-nos del soroll del dia a dia i aixecar una mica la mirada i reflexionar sobre el moment que vivim i especialment sobre la cultura que ve, és una magnífica oportunitat i modestament ens sembla que era absolutament oportú que el Govern de Catalunya, que el Departament de Cultura en concret, ho impulsés. Ho impulsés tenint al cap un precedent. 1985, pacte cultural. Li sona, honorable senyor Joan Rigol? Un pacte de consens entre la ciutat de Barcelona, entre les diputacions, entre el Govern de Catalunya, per alliberar la reflexió sobre la cultura de la lluita partidista, del debat sectari, de la controvèrsia, de la confrontació, més ben dit. I en definitiva, per tant, la invitació a fer de la cultura un dels elements més definitoris de la catalanitat. És, per tant, aquest propòsit el que ens aplega avui aquí i el que em plau d'inaugurar, afavorir la reflexió com a millor vacuna justament al dogmatisme, a l'esclerosi ideològica, dogmàtica, etc. Fer-ho sempre des de l'ètica del dubte i des de l'autocrítica. Fa poques setmanes ens advertia el propi president Puigdemont: compta en ser un país excessivament cofoi, autocomplegut, convençut que no ha d'estar contínuament generant dubtes, generant autocrítica. Ens sembla que, a més, aquestes han de ser unes jornades en què efectivament hem de pensar en el sector de la cultura, però no hem de pensar només ni principalment en el sector de la cultura. Hem de pensar en el paper de la cultura en la societat, en els ciutadans i ciutadanes, perquè segur que el sector de la cultura és l'instrument, és el vehicle, en molts casos és el protagonista, és l'actor, és el creador, però l'actor, el creador, l'instrument cultural està al servei de la ciutadania, de l'exercici de la ciutadania. En aquest sentit, permetin-me que subratlli que des del punt de vista del Departament de Cultura, la cultura té un valor en si, en ella mateixa. I com hem après de reflexions molt importants que ens arriben de França, la cultura no s'ha de conformar amb ser una cosa només d'erudits, encara menys ser una cosa pensada per l'entreteniment. La cultura té una dimensió, en primer lloc, política. És la garantia de ciutadans i ciutadanes lliures. Ciutadans i ciutadanes dotats de responsabilitat moral, capaços de discernir entre el que està bé i el que està malament, i de fer-ho amb autonomia de pensament. Per tant, la reivindicació de la centralitat de la cultura té a veure amb aquesta dimensió, finalment, política. Ahir al vespre celebràvem un acte molt important, 95 anys de la col·lecció Bernat Metge. Després m'hi referiré. Un record per la llarga tradició que ens ha precedit i que, de la qual en volem ser fidels continuadors. Entre d'altres coses, perquè aquesta llarga tradició que arrenca en els clàssics grecollatins, que revisitaran els cristians, el cristianisme, que revisitaran el segle XV i el segle XVI l'humanisme de base liberal, aquesta llarga tradició es compromet definitivament per sempre per situar la persona al centre de les nostres preocupacions i en justificar l'acció política només en la mesura que serveix a la condició humana. Aquest és un aspecte angular que justifica el valor de la cultura.
Després, evidentment, la cultura també té una dimensió social. I hem après també en els darrers anys que és garantia d'ascensor social, que és clau per l'ascens social, que és clau per la cohesió social, ser una societat educada, culta. Però sovint és insòlid fer-ho i crec que és oportú fer-ho, especialment veient el que ens passa en els nostres entorns més veïns, reivindicar també aquesta dimensió estrictament política del valor de la cultura. Durant molts anys hem après també la dimensió econòmica. Recordin aquell magnífic discurs que ens va fer fa pocs mesos en Josep Maria Pou quan va rebre la distinció en el marc dels Premis Gaudí. Deia, talent, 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 sempre els polítics ens ensaboneu i digueu quina cultura més talentosa que tenim, però talent i feina. Perquè sense feina el talent, diu, no pot viure, i si no pot viure, perd el talent. Els recomano molt calorosament que si no ho han fet, llegeixin el discurs que va pronunciar el Josep Maria Pou, perquè en definitiva ens recordava també la possibilitat, l'opció que suposa la cultura com a opció econòmica. Creiem honestament, com els deia, que en aquestes circumstàncies que ens toquen viure, és absolutament oportú formular algunes preguntes que, si encertem en la seva formulació, segur que tindran interès local, però també més enllà de les nostres fronteres. El punt de sortida d'aquesta interrogació, el 2017, una reflexió que ens feia fa poques setmanes amb unes jornades per a directius del Departament de Cultura, Josep Ramoneda. Un home que ha estat important, transcendent, que ha jugat un paper molt rellevant en el marc de les grans institucions culturals d'aquest país durant tot el període autonomista. Es deia, arribo a la meva edat, arribo d'avui desenganyat. I arribo a un punt de desencís. Dic, no hem fet les coses prou bé. No els solta aquesta afirmació? No els resulta realment paradoxal? Paradoxal segur, quan veiem el teixit des del punt de vista de les institucions, de les infraestructures, dels grans equipaments, quan veiem també el reconeixement de la nostra cultura al món. D'aquí poques setmanes, Catalunya serà país convidat a la Fira Internacional del Llibre Infantil i Juvenil a Bolonya. L'any que ve, Catalunya, la seva cultura popular, és país convidat a Washington, en el marc de l'Smithsonian Folk Festival. Fa pocs dies, una empresa nostrada, RCR, de la Garrotxa, rebia el principal premi, la principal distinció en matèria d'arquitectura. Fa pocs dies estrenàvem una pel·lícula, Incerta Glòria, que està cridada també a ser un gran èxit. Però és que fa pocs mesos, una pel·lícula d'Albert Serra, en aquest cas La mort de Lluís XIV, rebia el reconeixement internacional, especialment francès. És ben paradoxal, quan veiem la xarxa de museus, la xarxa de biblioteques, la xarxa d'equipaments, i que un dels seus protagonistes, si em permeten l'afirmació i personalitzar-la en un fet anecdòtic, ens digui, arribo al final de la meva carrera amb un punt de desencís, amb un punt de desengany. Val per la cultura i val per la política, també. I ens ha de fer pensar i ens ha de fer reflexionar. Una altra pregunta que ens agradaria que sortís en els debats. La participació cultural de la gent jove. Un altre tema que està interrogant a les societats més occidentals. Fa pocs mesos, el Conca ens aportava un important informe sobre la participació cultural de la joventut entre l'any 2001 i el 2015. De nou, una paradoxa. Els joves més educats, més cultes, anava a dir, més lliures, més inquiets, de totes les generacions que coneixem, són alhora els que reconeixen participar menys en la cultura administrada. No en la cultura, en la cultura administrada. Ben paradoxal. Aquí que veig els màxims responsables, presidents d'institucions culturals del nostre país. Ben paradoxal, que la gent jove diu, soc educat, soc culte, m'interessa la cultura, no participo de la cultura administrada. Aquesta també és una reflexió que depassa les fronteres catalanes i que té a veure efectivament amb un interrogant que ens estem fent molts i molts ciutadans, especialment a Occident. Què passa quan els més joves ens diuen, no m'interessa per res, entre d'altres coses, perquè crec que només és útil l'herència, la tradició. Una taula coordinada pel Vicenç Villatoro ens en parlarà, crec, demà, no? Demà o avui? Demà. Doncs què passa quan com a societat descobrim que hi ha bona part dels nostres joves que diuen és necessari revisitar els clàssics?
És necessari anar a l'auditori a escoltar Mendelssohn? És necessari, en definitiva, ser continuador i hereu d'una tradició? O per la innovació, per la creativitat, no necessito revisitar això. Em farà més nosa que servei, o més profundament indiferent o profundament avorrit. Una tercera qüestió que també ens ha interrogat el Departament de Cultura i que els convido a que surtin en la reflexió. Sense cap mena de dubte és un valor important la revolució tecnològica que estem vivint, la revolució digital, la seva democratització. Avui és fàcil que qualsevol jove, qualsevol adult, que escrigui a Facebook es cregui un gran escriptor, o que tuitegi a Twitter es cregui un gran periodista, un gran cronista de la realitat, o que pengi fotografies a Instagram es cregui el millor dels fotògrafs. Estem abocats a fer d'aquesta revolució tecnològica la definitiva banalització de la nostra societat, la definitiva vulgarització de la nostra societat. Estem abocats a que aquesta democratització finalment ens empobreixi a tots, ens faci vulgars, ens faci manipulables, ens faci impulsius, només emocionals, només sentimentals, poc humanistes, poc racionals. I encara una darrera pregunta, aquesta d'ordre més pragmàtic, saben que sóc una persona pragmàtica. En temps postindustrials, en temps de robotització de la nostra economia, podem de veritat confiar en la cultura com una activitat generadora de riquesa, competitiva, generadora d'ocupació, com un sector dinàmic, que ens dinamitzi internament i que ens projecti a l'exterior? Fixi's que aquestes són quatre de les preguntes que han anat sortint en aquests darrers mesos en el Departament de Cultura en relació amb molts de vostès, amb un diàleg que ens interroga contínuament i que seria molt interessant que aquestes jornades aprofitessin. Estem absolutament convençuts que Catalunya és una veritable potència des del punt de vista cultural. Ahir celebràvem 95 anys de la col·lecció Bernat Metge. Poques nacions del món poden presumir de tenir una col·lecció de clàssics grecollatins pràcticament centenària. Ho tenen els anglesos, ho tenen els francesos, ho tenen els alemanys i, evidentment, els italians, perquè és de casa. Però fixin-se que són pràcticament 100 anys de compromís amb la tradició, amb els clàssics, i amb un compromís renovat de posar aquests clàssics al servei de la creativitat i de la innovació contínua. Això ens hauria d'esperonar, tan cert com que si alguna cosa no podem fer, i algun directiu m'ho recorda contínuament, és caure en un plantejament cofoista, autocomplaent, convençuts a dir, això està orientat, no cal que ens en preocupem massa. Crec que això és el que justifica sincerament la convocatòria d'aquestes jornades. A mi només em correspon agrair-los moltíssim, molt sincerament, que hagin vingut. Això finalment és confiança cap al Departament de Cultura. Confio que trobin les condicions, el marc, perquè el diàleg sigui ric, sigui lliure, sigui profitós, sigui seriós i formal, perquè si ho fem així, farem una contribució més, per molt modesta que sigui, a aquest país que sobretot, sobretot, volem que excel·leixi i que, per tant, faci del creixement econòmic una possibilitat de progrés pel conjunt dels seus ciutadans. Moltes gràcies i que queden iniciades les jornades. Thank you.